Doncs encetem aquesta segona part amb una altra obertura d'opereta de Johann Strauss, el Baró Gitano, de Zigeuner Bauer.
Ara ja tornem als Valsos. Com heu vist, mai no estem gaire lluny dels Valsos amb els germans Strauss, perquè sempre n'acaba sortint algun. Era la seva especialitat, però alguna cosa se'ls recorda. Per tant, seguim amb els Valsos. Frühstimmen, veus de la primavera. Aquesta es va escriure... Constança? M'he saltat una peça, perdoneu. Constança. El Vals del Petó. El Vals del Petó. Aquesta, el nom no sé ben bé d'on el treu, però vaja, si us ve de gust fer algun petó o algú mentre el sentiu, per mi sou 10 minuts.
Doncs seguim amb un altre ball. Sap greu pels periodistes que acaben de seure i que volien descansar, però aquest és lent, és la física que polca. Dit això, estic mirant els periodistes aquí, però insisteixo que tots sou benvinguts, benvingudes per sortir a ballar. I que una mica era la gràcia. Només ho dic. Ara m'he assegurat que ho dic bé, Puig-Reig, Veus de la primavera. Un vals que es va escriure en primera versió per una soprano lleugera, soprano coloratura. Per tant, veureu que fa virgueries. Llàstima que aquest any no tinguem cap soprano coloratura aquí ara mateix nosaltres per poder-ho fer, però ja ho portarem a alguna altra.
Ja estem arribant al final. Una polca ràpida. Balladors, si voleu ballar una polca ràpida, anaria endavant, però més aviat hauria de dir, us repto a fer. Parlo un pèl més perquè n'hi ha tots els exàmens. Només per dir-vos que aquesta es diu ball thai, que vol dir via lliure. Via lliure per ballar, per exemple. Suposo que és la via lliure per algun gremi de gent que treballa al ferrocarril o alguna cosa, perquè és el que passava. Per això tenien aquests noms. Via lliure.
No m'ha acabat de quedar clar si sí o no volíeu que continuéssim o si volíeu marxar. Seguim, però crec que no cal anunciar les següents. Hi ha gent que coneix les tradicions de Viena i que sap que quan comença el danubi blau la gent allà aplaudeix. Sí, i no sé com ho saben, però efectivament a Viena fan això. I llavors aprofiten i desitgen de part de l'orquestra i del director, evidentment, bon any 2020! Com a dia?
Ara sí que sí, moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Puig-Reig per haver apostat pel projecte i moltíssimes gràcies per l'any 2020.